A banda de les seccions oficials, les que sempre apareixen a la premsa, Sitges reparteix bona part de la seva programació a les seccions paral·leles, des de l'animat al Midnight Extreme, passant per l'Orient Express o les concorregudes maratons. I és el públic d'aquestes sessions l'autèntic públic de Sitges, aquell que es queda fins a altes hores de la matinada per veure una pel·lícula de vampires assassines lesbianes. Jo crec que aquestes seccions donen la diferència. El festival, la secció oficial, evidentment, i la secció panorama, com la denominen aquest any, que és l'oficial fora de competició, o la inauguració, la cloenda, són coses molt importants, però el que dona caliu al festival és aquestes seccions paral·leles. Hi ha tot festival en general, però Sitges és molt de secció paral·lela. I ja portem molts anys que l'Anima, l'Orient o la Midnight Extreme és el primer perquè se fan també en el Retiro, en el Prado, són cinemes molt estimats per la gent, però tenen un ambient, una atmosfera que són absolutament inolvidables. Hi ha sessions d'aquestes que la gent les recordarà durant anys, gent jove que arriba al festival per primera vegada i se va a veure el marató de zombis i se queda al·lucinat, perquè l'ambient de la gent, la festa del cinema que hi dintre és impressionant. Vampires. Vampires? Vampires? Lesbian vampire. Nice one. Dins aquestes sessions paral·leles, complementàries, també s'inclou la recuperació de clàssics amb còpies noves, alguns projectats en alta definició i gairebé sempre amb convidats relacionats amb la pel·lícula. Precisament, la imatge de Sitges 2009 és la d'Alien, de Ridley Scott. Fa 30 anys que es va estrenar una obra clau per l'evolució futura del gènere i Sitges, com ha fet els últims anys amb altres títols, li dedica al festival. És una pel·lícula que va a canviar el cinema fantàstic, el cinema de ciència-ficció, a través d'una tradició de sèrie B, que és la de la pel·lícula de Monstre de l'espai, que tenia precedents com Terror en el Espacio, o Planeta Sangriento, o la pel·lícula de It, d'Edward L. Kahn, però que lo converteix en una article de luxe, el Ridley Scott, i una pel·lícula que no ha passat el temps en 30 anys, continua sent tan fresca, tan intel·ligent i tan visualment impressionant com el 79. Aquesta política de reivindicar els clàssics del fantàstic i retre homenatges a algunes figures destacades es potencia any rere any amb l'entrega de guardons especials, com les Maries honorífiques, les màquines del temps a tota una carrera i el Gran Premi honorífic, que en aquesta edició recau en un dels rostres més pertorbadors i hipnòtics del gènere, Malcolm McDowell. I què dir del Malcolm McDowell? És un actor que ha fet pràcticament de tot, normalment bastant bé, i que ha tingut la sort o no de tenir un d'aquests papers absolutament que marquen per a tota la vida. És la naranja mecànica, és el rostre de la naranja mecànica, el rostre aquest que se quedava pràcticament en la ment i que no se t'oblidava en dies després de veure la pel·lícula, o en anys o mai. Entonces, es una persona que coneix tot el món per la naranja mecànica, però que ha fet multitud de grans pel·lícules, com Eve, Un hombre con suerte, Cat People, Los pasajeros del tiempo, molt cinema fantàstic. Juntament amb Malcolm McDowell, rebran merescuts homenatges i reconeixements a Sitges altres figures com Ivan Reitman, director dels Caçafantasmes, que aquest any celebren el 25è aniversari de la seva estrena, Cliff Barker, Samuel Hadida, Shinya Tsukamoto, Park Chan-wook, Herschel Gordon-Lewis o els directors espanyols Antonio Isasi i José Ramón Larraz. Tots ells seran a Sitges. Sitges s'ha despertat amb força. Els infectats de REC 2 han posat la por i l'alegria al cos de la majoria d'espectadors i ara ens toca acabar de gaudir del festival més fantàstic que tenim. Si voleu més informació d'aquest Sitges 2009, una mica alienat, podeu adreçar-vos a la seva web oficial, sitgesfilmfestival.com, i si voleu anar a veure un grapat de pel·lícules, fins de 3 al dia, esteu d'enhorabona.
El festival ens ha cedit un abonament valorat en 100 euros per sortejar entre tots vosaltres. Envieu-nos un e-mail al cinematògraf@comunicalia.tv i creueu els dits. I am not yet ready for hell. Come on.